ara que ve l'hivern, Ximo, una mica exagerat. no, ja anem cara a l'hivern, anem cara a Nadal i Cap d'Any. Per què no caiem del llit quan dormim? Tu saps com aprenem eixa... Ostres, això deu ser una enginyeria especial que No sé, portem. Vols que... És que, clar, els bebès posen barreres i per això m'ha vingut al cap. Sí. Els majors no cauen... S'entropessen. Quin és el procés cerebral? Procés cerebral per no caure del llit. Jo crec que començar la nova temporada amb aquesta pregunta és premonitori dels 60 programes o 80 Sí o que els és que tinguem veritat que que mos queden. no estem tan evolucionats com els falciots. Això crec que ho vaig dir una vegada. I et reafirmes. El falciot porta entre nosaltres, és el que porta molts anys. Molts anys. Home. Milions seran molt. Va, no, sí, pots, va, tira-li. No ho sé. Tira la llarga. Comencem temporada, tira la llarga. No, com els cocodrils. I el falciot té la capacitat de volar i al mateix temps dormir. Està de puta mare, no em diguis que no. Els cavalls no dormen de peu? També. O dormen gitat? Qui són els que dormen de peu? L'altre dia en Londres, en el metro, una tia estava dormint de peu. I no sabies com dir-me que has estat a Londres. El xinato es dormen de peu. Sí? No hi ha lloc per agitar-se, això ocupa massa. Estan acostumats. Vull dir, el dormir és un art. Si vols... En qualsevol lloc. Anem investigant. I tenim capçalera nova. Què me dius, serà? Tercera temporada. Agarrem la força o estem fent com si estiguérem així tota la vida? Quin I no seria el portem ja 2 mesos. Tercera temporada Tercera temporada i ja. com tot programa... Ja és tota una vida. Tot programa que es presie... Què? Ha de tindre novetats. Sí. En canviar la música. El Departament d'Art... és que a veure, el Departament d'Art s'ha reunit i ha pensat, escolta, anem a fer canvi. Després, analitzant, ha dit, és molt difícil millorar el que ja hi ha. És veritat. Amb els elements, aquesta composició de color, forma... I després hi ha una cosa que la gent, jo crec que sí que hi ha gent que ja és més evolucionada, sí. I això ja ho estudia, cada element té una dramatúrgia, sí? No, allò que diuen en espanyol, no dan puntada sin hilo. Sí, Com seria en valencià? Pues no, ja estem dubtant de la nostra llengua. No pegues puntada sense fil, per exemple, què t'ha paregut? Ja, igual ve d'ahir i l'hem après en espanyol. No sé, comencem però la sí. temporada amb els mateixos dubtes que la vam acabar. Som uns cagadubtes. No cal que filem prim. No, mira, anem. Escolta la capçalera. I did not raise a wrist. I know I did not capture it. Solano i tu. Parlem per parlar. It came, it went, it Contratemps. Pam, pum, pim, pam, pum, pim, pum. was there. Jo crec que això és de Sorrentino. Tu no tens que veure això a mi ara de si poc, per cert? Sí, encara no ha confirmat l'home. De Sorrentino, té una sèrie d'ell. He de donar una exclusiva sobre Sorrentino. Estrena la pel·lícula ja finalment de Maradona. El senyor Maradona està per sí, I no, sí, està. L'estrena ja segurament... És que no puc donar Quasi el exclusives. cost de la salut. Estic prenent-me pastilles des que he fet aquesta pel·lícula. No puc encara dir la data perquè m'ho ha prohibit el Festival de Roma, però segurament s'estrena allà i l'ha de presentar Sorrentino, però Sorrentino diu que està una mica fins als collons de parlar de Maradona, que ja ho ha dit tot, que ja ho té tot dit, i aleshores... Bé, la qüestió... Sorrentino, per a qui no el conega, és un director Paulo Sorrentino, home, que molt està, conegut, jo crec que té la sèrie dels papes de Netflix. Té un Òscar, per la grande bellesa, no? Qui no té un Òscar? I qui no té un Òscar a casa, encara que siga d'aquells que els obries per baix i hi havia xupa-xups? Nosaltres no el tenim perquè... Perquè no ens fa falta. Perquè no... Hem posat la capçalera, no? Sí. Això és que ja comença la nova temporada? És això, sí. És la novetat principal del programa. Donaríem ja per entrada? Sí, ja podem baixar. És que tinc ganes d'abraçar-te. Yeah! Que me cague la mar. Ja, Juanito, estàs suat, No. És que la calefacció... No, vull dir que això que has dit de cara a l'hivern, la bufandeta està... Escolta, una cosa... No anem a parlar de l'oratge perquè... Com que no? Jo mateixa... I si no, tenim una edat en la qual hi ha que parlar de l'oratge. Saps que faig un esforç important durant aquest estiu? Jo crec que li passarà a molta gent també. No, evidentment no tinc ninguna cosa especial. De no intentar parlar de l'oratge, però a la mínima... quina calor fa. És la manera de... És que no es pot viure, és que això no és normal. Però això des dels nostres ancestres, des de fa 7, 8, 10.000 anys, la gent parla de l'oratge. I cim de la cova, és que diràs que plou, és que hi ha molta humitat. Però ara està molt... El port senglar no s'arrima. Amb aquesta calor, Ximo, la cosa està molt. Anem a parlar dels llocs comuns del canvi climàtic, també? No, simplement dic que jo intento no parlar-ne perquè crec que el tema està
Manit. I ara mateix Seria un tema ja clar, sobaet i però veus manit. a la gent i ara dona molt, sí, és que no puc dormir, és que això no és normal. El que no és normal és la teua camisa. Volia preguntar-te... No, no, perquè m'agrada. Descriu, És a dir- perquè recorda que és un podcast Ah, és un podcast de... Clar, jo te veig, no? No estic sec encara. Descriu. És Si vas un en- fons blau amb... Un incís... Ho he de Digues. Ximo, Has de dir. per què parles abans? Si vas en ulleres d'Amazon de 4 euros, igual... No són de 4, són 4 ulleres de 9 euros. Ah! És menys encara, no? Així no- En el transport. i Home. tot. Escolta, tenia una urgència i no tenia I accés. per què en volies 4? Per què en vols No, 4? no, saps això Una que- per cagar, una per... Claro, me les vaig les canviar la canvies? muntura. No, Totes són iguals. sí, però no, però de la muntura diferent. Estem fent publicitat. Ara me diran, per què compres a Amazon si Amazon destrueix? Chicos, pues perquè Feia falta, les feia. necessitava i al dia següent te les portaven i no tenia accés. Si no, Ximo va a l'òptica, I després, normalment. una cosa, per 19 euros proves. Dius, a veure, I què tal? estan molt recomanades pels cegos. Hauries netejar-les, Això- també, això és No, important. no, la merda la porten de Xina. Avui te penses tu que... No, això és tot un producte... Hòstia, sí, hauré de netejar-les. Me deixes la punta de la camisa? Yeah, no, pues si no, te- vaig a descriure la camisa, que Si hi ha gent que no... tens 4, s'ha porta-me'n quedat- unes, va, digues. S'ha quedat ahí. digues. No, perquè tu tens el cap gros, això no t'entraria. Vull dir, Digues. això és... Mira, has vist que m'he tallat el monyo? Sí. M'he tallat el monyo, estic més jove, Sí, més prim... estic més jove i més guapo, m'han dit. sí. Jo no, jo t'ho vaig dir per WhatsApp, és veritat. És veritat. La teua camisa és un fons blau amb unes flors del paradís i unes altres inventades per l'artista en colors fúcsia, grocs i taronges, amb tons verds que simulen unes fulles, el que donen una visual I els botons, com si... i els botons. Perdona, els botons són anacarats, però de plàstic xungo, però anacarat marró, Això és fusta, i xaval. el que jo veuria en tu ara mateix és És fusta. Tom Selleck passejant, baixant de l'helicòpter aquell de l'amic negre que tenia No en vas- la famosa sèrie Magnum amb No vas mal encaminat. el pantaló texà, curtet, apretaet, reventoner de paquet. Que jo crec que això ja ho hem opinat No alguna vas, vegada. no vas mal encaminat. La camisa... perquè no Deixa't samarreta. bigot. No vas mal encaminat. Esta camisa et deu tindre... Bueno, segurament te'n van enganyar, però... Per què? Mira, què posa ahí darrere? Què posa hawaiano? Està descolorit, no? Hawaiano. L. Però posa hawaiano. Espera, que me posa les ulleres a 4 euros. Beach, Hawaii Beach, és d'allí? Clar. Hòstia, per això t'he deixat caiguda. Segurament te'n van enganyar, però esta camisa té vora 30 anys. I ahí està, eh? No ha perdut color. Eh? Tampoc és que haurà passat tantes vegades per la llevadora. Per això O què? ja he dit que segurament te'n van enganyar. Però bueno, en Londres, que el vintage està de moda Hem de dit dos sempre. vegades ja, Bé. lo de Londres. És que la vas comprar allí. Joan, vas comprar 2 camises. On has estat Dos, aquest estiu? En Londres. Què me dius? No volia dir-te-ho. Sí. Però Tinc moltes coses que no hi ha contar-te. ningú que hagi anat a Londres. Tinc. Ves en compte? Sí? De Londres? Sí. De fet, crec que podríem fer ara... Carlos, i donaré entès perquè busqui una música de viatges. Sí, perquè la que una cosa, vulguis, estem començant temporada, a poc anem perquè en hivern, entrant. en hivern més viatge. I tu pots fer-me preguntes tipus, papa, què faries en Londres? Jo t'ho conteste tot perquè me ho sé. Deixa'm intervindre, vull dir, perquè anava a preguntar-te... La Primera... camisa que no ha acabat. Molt ràpid, s'estila molt el vintage. Perdó, una pausa. Vas comprar Seguim dos. en la mateixa dinàmica, estimats oients i igual. voients, Voients. oients i voients. Molt bé aquesta paraula. Molt bé. Tenim la mateixa dinàmica de deixar-ho tot penjant i a veure qui ho No, però baixa ara a terra. ho tanquem. Sí? Em vaig comprar 2 camises, ja està, ahir ho ha tancat. Però ara explica... En Hawaii? En Brick Lane. Ah, en Londres. Brick Lane és un carrer que per mi perdo molt, cada cosa consiga. No, molt bé, és com quan criticàvem els pobles més lletjos d'Europa. No, perquè el mercat estava molt bé, ja no està tan bé. Què vol que us diga? Veus, primera recomanació de Londres. Això és la Podeu teva anar a memòria. Brick Lane o no cal que aneu? Això no. És la meva... Això està igual, és la teua impressió, és la teua memòria la que t'enganya, és la teua memòria la que té un record en un moment donat de la teua vida i ara te sents més vell. Si poguera tornar a aquest moment precís i poguera veure Igual era la mateixa merda que ara, però el teu Sa- record l'ha emmagatzemat d'una altra pot manera. ser. També Pot saps què passa? Que el carrer n'hi havia més parades en el carrer, n'hi havia música en directe. Jo crec que la meva memòria pot enganyar-me, però no tant, ahir en aquest cas. Però ens enganya o no la fa memòria? 4 o 5 anys totalment. La memòria sempre ens enganya. Clar, la memòria... La memòria, mira, cada persona, Ximo, construïix... Cada persona som, com es diria, la tradició oral, Em pots ajudar? M'agradaria trobar-te el fil, sí. Vaig a veure si puc. Estic... Cada persona som com una tradició
oral pròpia. Veus, Joan estava fent l'esforç, ara està calfant un poc el cervell. Una tradició oral pròpia, vull dir, Sí. nosaltres mateixos, a través dels nostres records que construïm i moltes vegades ens inventem, generem la nostra personalitat. Però vols dir, per exemple, quin és el primer record que tu tens de la teva infantesa, evidentment, si és el primer record? Jo recordo justament 2 hores abans de néixer. Mira, que senties uns sons d'algú apretant. Pot ser ja? Que hi haguera una sèrie de contraccions i ta mare estiguera ja fent força? Tinc una... No vaig veure res perquè estava molt fosc. T'havies comprat unes ulleres de mà. Estava fosc, però sí que tinc aquest moment, no?, de dir, mira, crec que vaig a néixer. Crec que és hora. Crec que és hora. Crec que és hora i quin dia era? El 10 de juny va ser. De quin any? Del 74. Eres jove, cabrón. Ara. El 10 de juny. Perdona. Però mira, saps perdona, després de és el meu aniversari. Ah, sí? Home. Això, podem dir ja quan ho estem gravant o no? Clar, ja haurà passat, no? Clar, ja haurà passat quan ho sent. Retroactives, Ximo. No, haurà passat perquè avui és dimecres, dia 7. Dia 7, sí. El dia 8 això eixirà en antena. No, deixa-li temps a Carlos. A Carlos te deixem una setmana més. El traurem el dissabte o això. Vale, el traurem Ara el canviem dissabte. el dia, per a veure si... El dia 9, el divendres, és el meu Dissabte és bon aniversari. dia per anar a passejar-hi. Dia 9 de setembre de 1967 a les 9 del matí. Soc un tio nou. Sempre m'ha agradat el sobresalient, però m'ha faltat un puntet per al 10. Molt bé, molt bé. Tota la Pues per a tancar el tema de la tradició oral, que no m'explica molt bé, sí? jo crec que durant la nostra història anem nodrim-nos de records. Alguns són reals, altres no ho són tant, i altres són inventats, però arriba un punt en què ens els creiem. Home, A diferència de... Clar, per això tenim la tradició escrita que moltes vegades diem arriba l'escriptura i la tradició oral la tira per terra. I jo crec que és el contrari, la tradició oral és més rica. Perquè existeix l'escriptura, vols dir? No, més rica perquè existeix l'escriptura, no. Quan arriba l'escriptura diuen la tradició oral no val per a res. Els pobles que tenen tradició oral són tribus perdudes de l'Àfrica, és com a que... Jo tinc els grans amics contadors d'històries africanes, que sí n'hem parlat. Vaig al contrari, vull dir que estic intentant explicar que jo crec que no és així, però que l'escriptura sí que va ocupar aquest espai com de prestigi per a contar la història d'un poble, per dir-ho així. I jo crec que la història oral el que fa moltes vegades és, moltes vegades no, sempre, adaptar-se, però no només de generació a generació. En la mateixa generació el que conta la història es pot adaptar i acabes creient-te la teva història, la que més te convé, la que més t'agrada, la que més plaer te produeix, la que més serotonina, dopamina i totes les mines. Jo no vull dir que la canvies completament, sinó que mantenint l'esperit de lo que estàs contant, t'adaptes al teu auditori, t'adaptes al moment de la vida, a les circumstàncies. Si jo conto una història a tu ara, Ximo, i d'ací 25 anys te la torno a contar, si te la conto igual... Mira, te recordes una temporada que vaig contar la història del pet? La història del pet del taxista de Xina, que va ser famosa en aquest programa i és famosa al món sencer. Capítol 13 de la segona temporada. És mentida, però la gent, clar, com no anirà a l'hemeroteca... Minut 14. Però està molt bé, minut 14, 14:32. I jo tinc un amic, una mica ja major, que... Major és de 60. Sí, més de 55. Vale, ja major. I l'home, jo li vaig contar aquesta història i li va encantar. I me trobo un dia en un sopar que ell va relatar a veu alta el dia en el que estava en un taxi amb mi en Pequín amb la traductora i el taxista es va tirar un pet i jo com me vaig cagar amb ell, és a dir, ell s'havia autotransportat dintre del taxi famós, per tant aquell taxi ja és més gran del que jo recorde, perquè ja hi havia lloc per a 3 darrere quan n'eren 2 i jo no li vaig dir que no. Jo li vaig aplaudir perquè ho va contar amb tota una sèrie de detalls molt fidedignes a la història i se'n va inventar uns altres que van millorar moltíssim la història. Perquè ell estava dins del taxi i ho va disfrutar i va olorar el pet també, com jo. Simplement ningú es va preguntar i tu no vas protestar. No, era aquest personatge que estoicament assisteix a la representació i que forma part, és a dir, estem en la base del teatre. Jo tinc un amic que ha anat un pas més enllà, perquè jo imagino que el teu amic era conscient que no estava en Xina. No tinc clar que no vinguera amb mi a la Xina ara mateix. Però jo em vaig, jo tinc un amic que contava una festa on ell no va estar i al principi jo
ell era conscient que no havia estat, però com va ser una de les bones, i ell no se'n perdia normalment cap, al revés, en sumava. Clar, dius, ostres, no vaig a perdre Pues, això. quan hi havia gent de fora del grup, ell la contava i entonces, el que dius tu, participava i a més era molt de detalls, també era un bon narrador. Sí. És un bon narrador. Per tant, s'incloïa. Però jo crec que amb el pas del temps ja es va oblidar de que no estava per a realment passar a formar part de la... I estàs. I ahir va relacionat amb el que estem dient. Però jo quan dic que la tradició oral això no la fa pitjor perquè tu t'adaptes a les circumstàncies del moment i si passen generacions, si jo conte la història fa un segle i ara tu, els nostres descendents, un segle després conten la història que es van contar en aquell moment, s'han d'adaptar als nous moments per a que tinga més sentit. La història escrita queda escrita fa 200 anys... El tema és quan t'ha passat això, i fa 10 anys. Tu l'has d'interpretar, però bueno, fa 10 anys també nosaltres us contem la nostra història. Home, jo crec que també ho he contat, ja he començat a dir i crec que ho he contat. Si no ho he contat ja està, ja no ho dic més. Però ma mare és una gran contadora d'històries i se les inventa al vol. I mon pare sempre ix per allà, perquè l'home és més arrelat a terra, diu, això no és veritat, Carmen. Diu, però què és millor? Clar, Home, el tema està és millor. ja no només en inventar-se per inventar-se, sinó el que diu, en fer que el contingut original d'una història, l'essència, la mantingues viva adaptant-te a les noves circumstàncies. Ara crec que ja m'ha calfat. Jo posaria música, mira que te dic. És possible? Això mateix. Aquesta última frase no la puc repetir altra volta. No saps ni el que has dit, i ni jo t'he escoltat, però t'he vist la cara. Pues jo sonava bé. No sé què d'adaptar-se a l'essència. Això ja la gent ja s'ho farà seu. Sí. Estic bevent molt, perquè estic suant com un gorrino. He comprat aigua a la nova temporada, també. Estic que m'anix. Bé, anem a fer... Mira, aquesta és la secció de viatges en la música... Ja? Sí. Conta'ns que has fet a Londres. No, però fem-ho més tipus clickbait, no, perquè la gent... redacció de l'estiu. La redacció que te preguntaven en l'escola quan tornaves. tornaves. No, Ximo, segle XXI. Las 10 coses... Joan, perdona que t'interrompa. Sí. Estan demanant el mateix als xiquets en el segle XXI a les escoles. Ah, sí? Sí, els estan demanant... feu-me la redacció de què heu fet a l'estiu. Vale. Vull dir que el segle XXI funciona igual que el XX. Jo volia fer XIX, més en el clickbait eixe de... Coses que has de fer, no ho pots perdre. Però no me tornes a dir que això no és el segle XXI. Estic fent les preguntes jo. Gastronomia. Vale. Sí, és el segle XXI. Per exemple, cost del viatge, la despesa per a volar. Està més car, està més barat que abans de la pandèmia volar a Londres. Això no t'aprofita una merda. Saps què passa? Has posat veu de com es diu això, de radiofórmula, de bon rotllo, però era pregunta periodística, més que res, més que d'enganxar, la gent diria, bueno... Te'n faig una altra, Se segueix menjant una merda en Londres o és un mite sense molt trellat? Bé, m'agrada molt que em facis aquesta pregunta, perquè és un mite sense trellat. Exacte. Si tens diners... Ja no mengen carlotes bullides, aquella gent. Si tens diners, Ximo, no he de repetir una vegada més, com és el meu cas, no? En Londres es pot menjar bé. I si no en tens? Vull dir, la gent que va de mochilero... Es pot menjar bé, però no tant. Però no també. I això podria fer extensiu al món. És com les ulleres. Perdona, però aquestes ulleres jo m'hi veig. Sí. No sé si m'han posat dos lupes. No, mira, ara en Londres es pot menjar molt bé. Com a tot arreu? Diríem, fins ahir això seria genèric en tota la terra? De fet, mira, abans de continuar en Londres, vaig a fer un incís. Vaig fer un tuit quan estava a Londres, posant un tren que passava per davant de la casa on quedava jo, a uns 10 metres o 15 metres, i passava cada 5 minuts. Te vaig respondre. I jo vaig posar, Londres dona... Però clar, evidentment no em vaig explicar bé perquè tu, Xavi Martínez i algú més ho van agarrar com a la terreta és la millor del món. I jo, precisament, el viatge a Londres, per mi... Tu no eres d'eixos, de... Quan arribes a dir, però la plaça de l'Ajuntament és més gran. Per això dic que no vaig explicar bé. Per mi, quan vaig a Londres per mi és la meva segona casa. De fet, vaig a dir-te, després de Barcelona, i ara te preguntaré tu, quina és la lloc? Barcelona, València, i està entre París i Londres, és el lloc on més vegades he dormit, per dir-ho d'alguna manera. Fora de casa, vols dir? Sí. Clar. Barcelona ciutat, València, això sí que ho sé, sé ordre, i està París i Londres. Jo estic en París. La primera. El lloc on més he dormit fora de casa, sí, perquè ja fa quasi 14 anys que treballo allà, i quan vaig, sol dormir. Hi ha gent que diu, no dormiràs, cabró. No, on més dies has passat de la teva vida, llevat de la teua... Tu en aquest cas seria València, la teua ciutat. Bueno, jo vaig néixer a Benicarló, vaig passar un bon grapat d'anys,
València... Però això no compta, jo també. Benicarló Piles no compta. no compta. I Benicarló tampoc. Val. Doncs sí, seria París. En tots els respectes. Seria... Sí, a l'afició. Pa Piles i pa Benicarló, i a que jo Piles me l'estime molt, i Benicarló també. Benicarló, compte. Però sí, no, seria París. Jo crec que sí, París. París, sí, París. Molt bé. Seria París. Dit això, ja no sé per on estava abans. No, és perquè t'anava a dir També que anava. el que estàveu menjant a Londres ja es pot menjar a tot arreu. Estaves parlant del menjar a Londres. Del tuit del tren. Del tuit del Vaig tren, fer aquest tuit exacte. i tots pensaven que era per la terreta. La meva intenció, òbviament mal explicada per mi, I això és un novel·lista, vull dir, algú que escriu. sí, Algú que no escriu... o també és que la gent que llegeix molt la pressa, perquè Xavi i jo. podria recuperar el tuit i posar Londres et dona context i perspectiva. I ja està, jo vaig exposar... Això no t'ho retuiteja ningú. Tu poses això en un tuit i vas a fer la era per vosaltres, Ah. però la perspectiva era que quan jo parlava amb Zai, diu, no, Zai és el propietari del pis, dia, no, jo ni m'entere, No el sent, ni el m'entere tren. ja. I després una altra cosa que m'ha agradat molt és que li havien posat una màquina d'aire condicionat dalt d'una de les finestres, de mogolló de plantes, dalt, i quan l'abre que ve tot l'aire calent, em diu ell, no? Però en lloc, i jo què sé, jo tinc el defecte Spanish o no sé d'on serà això, Safor? i li dic, Safer? i dic, no vas a dir-li o això escolta, és legal, T'està tirant la calor així. això és legal o Sí. tal, no ho sé, me dona igual. Molt bé. I és un poc molt... Són despresos, Sí. es dona igual. Dona igual. El lloc. I en canvi així a la gent no li dona igual moltes coses. No, abans de fer-ho ja de... Tu has de donar permís, vaig a denunciar-te. Així on visió han muntat un sarau de caravanes, que és una puta merda, això era banda. Sarau de caravanes vols dir un descampat. Això de menjar, com es diu ara? En anglès, De food truck. food trucks. Food trucks. Que l'Ajuntament va dir que era... Però sarau tot l'any? Hi ha No, caravanes? només en agost. Ah. L'Ajuntament va fer un tuit i va posar Estem a l'Ajuntament d'Oliva? d'Oliva, va dir Ok. ecològic, sostenible i verd, saps? El food truck. I jo... Això de verd també hi haurem de Dis-me, posar-lo. com fer... Tiquismiquis. Com dir el gran Buenafuente. Dis-me, no sé, tiquismiquis o dis-me això, puntillós. Puntillós. Però jo dic, que m'ho expliquen estaria bé. Pues a lo millor dic, mira, dels beneficis que traiem d'això, un 20% ho Va dedicarem. a depurar aigua per a regar els nostres jardins on els nostres Correcte. xiquets i els gossos caguen. O no per portarem aigua a un poble d'Àfrica. Bueno, no cal, portarem aigua sí, perquè si no Sí, hi ha gent tindrem... que fa coses per Àfrica, eh? De ser- Àfrica és molt gran, de se ser- deixa. Però és que de ser no tindrem aigua. Entonces... Però bueno, no, era el tuit iau. Van posar verd, ecològic i sostenible, I la gent va dir, està bé. i en els food trucks, que vaig assomar, pues allí, jo què sé, tot va en cos de plàstic, el menjar tot va en Home, no, serà d'eixe des que es desfà. que es desfà. Ja està, era simplement una curiositat. Estem a Londres, no mos xafes la Pues guitarra. així la gent es va posar com a loca, l'associació de veïns, i volien tancar-ho, denunciar l'Ajuntament. Estem anant per un lloc que encara per la transició estiu-hivern no m'agrada. No. Vull fer-te una pregunta, dis-me, Joan. dis-me. Es menja molt bé en Londres. Quines 10 coses ens recomanaries visitar a Londres ara mateix? La reina d'Anglaterra 10? seria una? 10? 5 coses? 3? Te ho estic deixant fàcil, Joan? Pues mira, ja, sí, M'agrada que me facis deixar. jo aniria a les Arxes, està ple d'arxes allí, que són, per on passa el tren, per baix, n'hi ha fan arcs, coses, sí. i ho aprofiten, allí fan Sí, negocis. fan coses, sí, sí. I hi ha botiguetes. proper d'on vivien nosaltres en Bethnal Green, Sí. que encara manté molt l'esperit, és una zona de... Sí, que passa el tren per la finestra. Sí, passa el temps per la finestra. Sí. I n'hi ha... És com Alfafar. I n'hi ha un lloc on hi ha 10... No, Alfafar, Benetússer i això, passa el tren per la finestra. N'hi ha 10 llocs on Al Pfeiffer. arreglen taxis. Al Pfeiffer. Al Pfeiffer. Arreglen taxis. Però Qui de- té un taxi li va molt bé conèixer però- això. però Tu taxis penses negres. que algú agafarà l'avió per anar a veure on arreglen els taxis? Els No t'ha agradat, londinencs? no t'ha agradat la primera No recomanació? seria la més gran recomanació. Però segueix intentant-ho, Joan. A veure, T'agrairia... menjar paella en Londres. Ahir m'has tocat el viu. És que no ho sabia jo. És que segur que triomfem en esta llista. Segona recomanació, menjar paella en Menjar Londres. paella en Valencians, estigueu atents. La resta del món vos dona En igual. perquè peu no- als seus, eh? La resta no teniu Per igual. cert, este cap de setmana és el concurs internacional de Sueca. Mira. Aniré, sí. Sí. The best world paella, best. És allí. Molt no? bé. Això diuen. Està De bé. la paella en parla molt, de l'arròs al forn no Ne parlem parlarem res. molt perquè he de contar-te un projecte, però ja el mes que ve. Val, Tira-li. val. Seguís parlant. Bé, diria que per als valencians és un bon consell, Sí. per a la resta del món ens dona igual perquè no tenim ni puta idea del que és una paella, vull dir, començant pels catalans o que van per en siga, no saben el que és, vull dir, qualsevol cosa que es dona se la mengen, no? Entonces dius, bé, pues dona igual. En Borough Market
Molt recomanable. El mercat de Borough, molt recomanable. Sí, Per als que no mercat de- sapigueu, pues, ho busqueu en Com el Google. mercat de Russafa, però allà... Mira, per donar una indicació, Sí, està prop de l'Ajuntament de Londres, De Londres. no del poble. Londres té ajuntament Sí, ja? un triangle No de vidre, tenia. proper a London Bridge. No tenia, no es feia falta, no? No tenien fins fa... Pa què? S'apanyen. Jo crec que fa una vintena d'anys que tenen... Boris Johnson no va ser alcalde de Londres? Crec Sí? que va ser com el primer nou alcalde de Londres o alguna cosa així. Anaven- I abans no tenia... anaven ja conquerint. comencem a parlar d'oïdes, Anaven- però bé. Jo crec que sí. Molt bé. I abans d'ell era un altre. No, Samuel abans Khan, d'ell no crec... No sé algo si- de Khan, li diuen. Eixe és ara. I no era Eixe és ara, Helmut. Samuel Khan és ara. Estàs Estàs confonent primer ministre amb alcalde de Londres. Estem parlant de l'alcalde de Londres. Samuel Khan és ara. Abans era Boris Johnson. Ja. I Encara abans- és. Jo crec que sí. Ah, pues jo no l'he votat. Bé, te'n Borough Market. aneu a Borough Market, val? I allí, des de fa anys, i això que vaig dir, això que vaig dir ara és un fet, crec jo. No poses en dubte tot, perquè hem parlat avui de records, em mires així, no? No, estic Fa escoltant. 8 anys vaig anar a Borough Market, val? Vaig estar allí 2 mesos, en la meva dona. Ella treballant i jo passejant. Que cabra! Bé, ho havia de dir, Jo també ja ho està. havia de comentar. I anàvem a la Borough Market i n'hi havia un lloc que es deia Paella Bomba. I I encara està, val? Comencem per ell. però ha millorat la cocció. Fa 8 anys, encara està. I aleshores ja Això és tenia... que n'event. Correcte. En Londres, sí, ahí passa molta gent, però si no ho fas bé, te'n vas cul per amunt. Perquè el kebab te guanya el terreny. El kebab o el kibub. Si no fas un bé un kebab, també te'n vas cul Està per parlant com amunt. les abueles. Ni, no. El kebab i el Sí, kibub. m'ha parat molt docte, molt vehement. Bé, vaig a canviar un poquet la... No, vas No, bé. no, Per ser el primer dia... Som molt escolta, influenciable, Ximo. Cada cosa que em dius, jo ara vaig a fer... No sé quin estil puc agarrar per contar-te. Conta'm algo, de moment ja te diré jo que per anar a Bé, menjar paella, espera, no sé si agarraré és un avió per anar és a un Londres. cantonet, i n'hi havia cues enormes. El primer dia que arribé a Borough Market, que de fet la meva dona va arribar abans, jo després, entonces vaig anar en les maletes allí directament. I vas dir, carinyo, està bellíssima i em paella. veig una cua, paella, i un cartell gran, Paella. no, paella bomba, bueno, saps què paella bomba? Bomba. I jo... No posava Bombay. No, bomba. D'acord, Entre no. la gent mira la paella i veig una paella d'això que faria, com li diuen aquell, Turis, com més que feia... Albis. Albis. Que en feia per 30.000. En Albis. Però bé... ja va tot a pacte, això. Molt bé. Això no diuen a l'església, en Albis. O, En Albis. tu que Estàs eres- en Albis és estàs en el cap volat. Pues bueno, ja està. Està molt bé, no? Bé, Tot, ho aprofitem pues, tot nosaltres. pues una paella enorme de Albis. A llenya? O... La llenya és ous. La paella ja està feta. Jo no sé on la fan. La paella ja està feta. És d'eixes de plàstic Ja dels torna japonesos? Ja torna altra volta al tec-tec. Bé, i grosseta. Clar, home, és que no aprofitar el paello una vegada el tens posat al foc, doncs ja la fas de 7 o 8 Però centímetres. no mos equivoquem, que no estic criticant. Vull dir, estic fent una exposició de fets per a que la D'acord. gent, per a veure si la gent vol anar. És la segona recomanació que estic fent És de que Londres. això és molt difícil de... Sí, sí. És ben grossa i té moltes coses, que lo qual en principi és positiu, no? Alimenta. Clar, tu dona menjar i el posen moltes coses. Per a quants? Per a 20? Ahir no en cap pa 30? Sí, Clar, fes-la pa i 30. si tens fam, pues, Clar. el posen moltes coses en el plat i dius, pues tinc moltes coses per menjar. Molt bé. Dona igual que si van o no li van. Això fa 8 anys. 8 anys. I era un arròs i el diuen, doble de coses. I la gent No comprava. vaig a dir el xoriç, gambes, xoriç Dona igual, una mixta... i meloseta. No era, saps? Sí, meloseta. Però perquè l'estaven venent abans d'acabar-la. Això fa 8 anys. Val. Ara, en el 2022, Passa el temps, 2022, 2022, Borough Market, paella bomba. a tope igual. Que ho vaig fer fotos i tot. Mira, ho penjaré en Twitter. I també, sí, Per a que vegin el i document. per què vas a canviar la fórmula, no? 10 centímetres d'arròs. Igual. Ple i crec que valia 8 pavos. T'omplin ahir la És barata, eh? Sí, Perdona, home. és més barata que sí. Sí, La vas tastar? sí. No, vull dir que és barata que sí. Hauries Perquè sabut... igual de m'engoliria... No, que és una recomanació. Jo crec que lo bo és que no ho Segona he dit. recomanació especial. Això no ho havia pensat, és més barat que sí, tio, una ració, 8 Sí. pavos. Home, és que és una ració de bona paella. Home, te la tens que Hi ha menjar que per ahí, pagar-la. Hi ha però gent bueno. que fa pagar 2,5 i dius, I això a no més, és paella. la lliure està quasi igual. Sí. Per Bueno. tant, que us Molt bé. més perspectiva de Londres. Parlàvem del soroll, més perspectiva. Paella. Nosaltres volem, paelles valencians volen que la paella siga no sé què, i ens posem en seguida especials, i no sabem, no tenim ni... Pues eixa paella triomfa. Ara igual nosaltres anem allí a fer la paella de ditet, allí a Borough Market, i ho durem un mes. No, i te diuen, Eh? tu no estàs bé del cap, un ditet, i se t'ha cremat.
Se t'ha cremat. Què van a fer? 20 paelles ignorant? Escolta, i la gamba? No, és que això és paella, Això és en una... amb els 10 elements, el conill... El conill nosaltres l'adoptem. No en posem de conill. Clar. I en què la fas? Pues posa-li gambes, xorís, color, Clar, posa-li color. lo que siga. No veniu d'un país ple de color. I en una paella Posa-li d'aixes pots alimentar, jo què sé, a un poble... A por un market, A un que deuen viure... a un poble de la Marina de l'Interior l'alimentes a tot. A tot, en una paella. Sí, sí, a Vall de la Guar o, Tal com va el gas. o a la Vall d'Ebo van tots... Hi ha que fer les paelles així. Tal No, com no. va el gas, les paelles de pa. A tota la Vall de la Gallinera crec que la pots alimentar en la paella eixa d'un dia. Bé, Ja parlarem de la Vall de la Gallina. segona Molt bé, recomanació. Londres. No Què t'ha agarrem, paregut? de moment no anem a agarrar eixe vol famós a tal. Podries recomanar... Què vols, que recomanen la Torre de Londres? Això ja ho fan tot el món. No sé, 10, més enllà d'això, t'he demanat 10, dis-me'n 3, me n'has dit 2. Ah, mira, també un restaurant turc. Però espera't, diré, per què? Tu vas estar a Londres? Espera, que això t'agradarà. Era un restaurant turc que feia esmorzars anglesos, però el que més em va agradar no és això. No estava mal, més enllà de la canya que el peguen, però no estava tampoc tant. Allí sí que era un restaurant en noms anglesos, perquè curiosament estaven a Anglaterra, vull dir, posen els esmorzars en nom anglès. Així també ho fan, Sí. i el cobren 10 euros o 11, Clar. i això ho van parlar una vegada, allí te'ls posen en anglès i no te'ls posen en espanyol, no sé per què. No posen No, un moment desayuno aterciopelado, en Londres no posen això, posen en anglès. Velvet Breakfast, Però bé, desayuno... no vull seguir amb En aquest tema. espanyol no ho posen? No ho posen, ho No posen te- en anglès només. No te crec. Tan loquíssims. No te crec. No, tot, Tu no has estat a Londres. tot en anglès. A soles. No. I en espanyol no? En els museus i tot en anglès ja. No, i ja està? Sí. Aquests cabrons s'estalvien cartela, al costat del number en one. l'aeroport un poquiu, però en la En resta... espanyol? En algun lloc, saps? Els bates... Bueno, atenció, perquè també ve la perspectiva de Londres respecte a, en este cas, al nostre país, siga quin siga. La higiene. Vaig anar al vàter i jo això no ho volia fer mai, ho he de confessar. Vas baixar la bragueta? Ximo, tu has fet moltes coses en esta vida, però jo no sé si esta la veuràs feta. No, Va anar al vàter, en aquest restaurant, clar, jo estic allí i em va entrar un apretó de pixera. Menys mal, perquè si no... Pandocate, ara no, veuràs, it's not the place. ara veuràs, Okay. veuràs. Jo ho sabem això, de fet la secció de l'any passat l'hem de recuperar, la dels vàters, on cagar. Mira, que ara t'apudio també en Londres, ja la farem, ja que fem la recuperem. Així no seria allò, per cagar. I jo m'agarro a pixera i jo mire, Mira, este abre, allò que esta era farola, la barra, no. un corredor estret, es feia un poquet ample i no veia portes. I jo dic, i li dic a Laia, Laia, no n'hi haurà vàter, tio. Volen dir, Home, això com és són- il·legal, Però això no tens com- cèdula d'habitabilitat. Com en Londres són tan... Vaig veure que eren Sí, és veritat tan que despresos. en això dels banys també han tingut una evolució estranya. Són eixa molt gent. despresos. I No molt... tenien res abans. I dic, a veure si no de vàter. Però Una em pregunta. veig una dona que no pareixia cambrera, que de cop Pujant-se la faixa. No, que de cop me la veig eixir de la cuina, saps? I No pot ser. I se senta, No pot ser. Atenció, se senta a la taula i continua esmorzant. I tu li dius, Aleshores, soc més o menys com Sherlock Holmes, per dir, blanc i en botella, pixen dins la cuina. Ah, Bueno, i- no dins la cuina. i li pregunta el camer per si acas, per no clavar-me en la cuina així, please, vas dir en anglès i tot, no li vas dir los baños, i em va dir, sí, creuant la cuina a mà dreta. Creuaves la cuina, Això és transparència, estan allí els homes. però vamos, super transparència, perquè era molt estreta la cuina. Si t'encantava rosaves algú i ho podíem posar en plate, saps? Tenies que anar fent aixina per no rossar ningú. Si estàs grosset, no caps. No caps. I fa no falta era pixar. creuar i eixir per una porta i fora, no. Al costat de l'últim foguer, ahí n'hi havia la porta. I jo dic, hòstia, per això el dic que no era el lloc adequat per a cagar, cada cosa com siga, perquè si deixes allí... Però, a veure, algú haurà cagat. Home, està per això. Bueno, i per pixar també, i per fer les dues coses inclús. Eixa cuina... Què t'ha paregut? Una molt bona recomanació. Però després és un altre restaurant que el pegaven una canya que Vas flipaves. parlar-me de restaurants. Esmorzar. Pregunta, Sí. molt important. La farina... La moqueta. Seguix estan els carrers emmoquetats en Londres? O l'estan llevant per una qüestió d'higiene? Els carrers? Quan jo vaig anar la primera a Londres, estava tot emmoquetat, tio. Jo recorde arribar a Victoria Station de l'aeroport. En l'època de Margaret Thatcher, no? Sí, per ahí, sí. En què no sentia el canvi climàtic, això no sabia, bueno, sí que es Però parlava, la moqueta era de pam, però de pam de l'any 62. Estava allí. Tu quan vas anar la primera vegada?
No, jo vaig anar a Londres la primera vegada l'any 80, jo crec que Margaret Thatcher ja no estava. 80, diu? Hòstia, No, 87... Ah. Jo 96, qui seria? John Major? No me'n recordo. No sé, però el tema de la moqueta... No. Ja no n'hi ha? Ahí mira a l'esquerra i mira a la dreta sí, però moqueta i això no. Perquè abans era colorida allò, eh? Bé, com han vist, la higiene tampoc és un tema... Després també, en el tema de la Modernor, això està molt bé perquè tu tens llocs un poc que estan així, com diuen, manca per ombra, que diuen els castellans. Manca per ombra. Traduís-meu... Mànec faré ombra. Màniga for the muscle, for the muscle, for the Ombre. I això fa que la brutera es veja menys, però està... Clar. I la farina al costat del vàter en un forn que va manar. Les mosques també... Això... Escolta, tant, molt agradable. Molt bé l'experiència No, londinenca. és que estic dient de manera positiva, molt bé també en sanitat. Perquè és que ara pareixerà conya, Ximo, però no ho és. Tinc més preguntes, no sé si fer un monogràfic de Londres. Has anat al teatre a Londres? Has vist el típic musical que està allí des de fa 72 anys? Has vist la ratonera d'Agatha Christie que fa 60 anys que se fa? Jo quan vaig estar fent el 41 aniversari, vull dir que ara farà 70 i alguna cosa. No he anat a ningú lloc turístic, Ximo. Has anat a veure passar el tren de Rodalies per la finestra de Borough, no sé què. Has estat. Molt bé. No viatgeu com Joan, intenteu fer coses de turista. Visiteu museus, aneu a veure, si estàs a Londres, el centenar de la ploma, que és la història del País Valencià, que la senyora Victòria li va regalar al seu marit, la senyora reina Victòria, en el segle XIX. Ah, sí? Mira, vaig passar per fora només. Ah, molt, això ja te val com a valencià, eh? Temes importants també. I tant. Vaig anar el 2016 i el 2014. Vols que ho fem en diversos programes, el de Londres? Vull dir, perquè està donant molt. Sí. O sigui, jo en el vàter de Londres cagant dins del foguer amb el senyor fent la truita, jo, eixe tema ja... Molt bé. Ahir em dic, recomanació per Londres, no cagueu ahir. Molt bé. Hem canviat un poc el sentit de la secció, que era recomanacions on cagar, hem dit I ara on no cagar, o sigui, on apretar cap a dins. La pròxima vegada ja... Està molt bé. Pues sí, dona pa molt Londres, Ja en parlarem. Jo quan no tinc res que dir-te diré, escolta, conta'm algo de lo que vas fer en Londres, perquè de moment veig que... No, titulars, bars i bebès, pubs i bebès, aparentar en les finestres i no porten sostenidors. Ho deixa ahir. Això és Europa. Ho deixa ahir. En Europa el mugró va a l'aire. Ximo, Això és un altre tema de la secció sexual. Vaig a fer una botella d'aigua. Molt bé. Vaig parlant jo. Sí. No, jo tenia coses que preguntar-te i parlar de viatges. Ara no me les preguntes, espera. No, jo te les pregunto i tu ja les respondràs quan vulguis. Jo les deixo en l'aire. Què me sent? Que te'n vas molt lluny, Joan? Molt bé. Passa per davant de la càmera, a ser possible, perquè és una cosa que no s'ha fet mai. Per favor. Sí, segolina, que deia el meu fill. En lloc de la gasolina. Sí, Carlos està deshidratat, el tio li xorra per la cal... Tens una miqueta més de monyo, no, aquest estiu? Com ho faig? O no? Per darrere, vaig per darrere. Ves per darrere, home. Simó, quin tema estàs introduint? Estic introduint que a Carlos li ha crescut, ha anat de viatge a Turquia i s'ha fet un implant. Això he de parlar en segon pla, després s'escolta malament. No, malament, parle. Digues. No, estàvem parlant de coses. No, volia parlar del tema dels trens, ja que has introduït els trens de Rodalies. Sí. Vaig llegir la notícia, no?, de que des de el OBB, que sembla que és com OBK, un grup de música, però no, són els trens austríacs. Què ha passat a la B i la B. N'hi ha un documental, crec. De OBK? OBK? A mi sempre m'ha sonat Osiesta, OBK. Eren els desventalls, no? No, això és el comiat, tio. Ah, doncs el ventall dic jo, el documental. No, OBK era un grup, crec que eren de Múrcia. Molt bé. Molt bé. De Múrcia. Igual no, jo què sé, però me sona. Vale. Jo faig associacions d'idees i després... Els trens, no? Parla tu de que vivies davant d'un tren, que és una experiència mística que has tingut en Londres, cadascú qui no s'ha conformat perquè no vol, hi haurà gent que ha estat tot l'estiu estès a la platja. No, i els austríacs han començat una altra vegada a fer trens per a tota Europa nocturns. D'acord? Ja s'havien fet abans? Bueno, abans la gent viatjava. Jo he fet una gira sencera. L'any... La Güela parla ara de l'any... No digues l'any. L'any 92-93, encara hi havia trens nocturns... Sí, que feien... En la qual... Vale, sí, perdona. No eren de vapor. Eren acudit ruïn. No, vas fer una nocturna, vas fer. Però sí que feien... Quan frenava a l'estació de Burgos. Pues mira, dic una cosa. Vaig fer una gira, que encara no ho he dit. En l'any 92 no es feien 10 cas nocturns ni 11 cas. No s'estilava tant córrer. No crec jo.
Jo no estic parlant de córrer, jo estic parlant de dormir en un tren. M'ha vingut coses que Eren es fan per la nit. Uns vagons verds. Que no corren no com es fa per la nit. xoriceros, I no sé per què corren per la nit. I si dormies de pago gros, eren 2 llits. Però si dormies de pago xungo, eren 6. Una llitera, que jo crec que encara n'hi ha algun. Però abans hi havia molts. I anàveu en 6? Quin era el pressupost de la gira? Jo he anat en 6, amb gent que no era de la companyia, m'ha tocat perquè hi havia molta dona i aleshores ells anaven juntes en un departament i hi havia poc de mascle en aquesta gira i el mascle anava on podia. Però això com és, Ximo? Que antic això, per l'amor de Déu. Per l'amor de Déu. Tinc antic. Anàveu separats com en les escoles abans? Sí. Mujeres por aquí, niños por allá. Niños por allà. I si voleu pegar alguna fregada, què feu? Vull dir, perquè la món de la... t'agarraves el que tenies al costat, però igual era un senyor així... Que portava uns tocinos. Perquè tu pots contar-me, en aquella època encara no estaves casat. En una gira pot haver... No, jo era molt professional ja en aquella època. Però què vol dir que no siguis professional? Sí. Que té que veure follar de ser professional? No recordaria de follar en eixos trens. Ximo, si follares damunt l'escenari i no fora el paper, jo diria, estàs anat un poquet mal. S'encalfar més de lo que tocava. És veritat que se manejaven d'una manera... Jo dormia molt bé en eixos trens. Per cert, un incís, abans que continuïs, Ximo, perdona. Hi ha hagut una obra de teatre que era en València que va escriure algú que conec de segona o tercera persones, que ha sigut molt polèmica. Ser polèmic és relativament senzill. Si aconsegueixes portar l'obra de teatre a teatre... Per què ha sigut polèmica? Perquè follaven a l'escenari. Ara a València, això sí? Sí, això no fa molt. Imagina com estigui I desconnectat omplia, de la realitat. Home, clar, a veure el morbo de dir... Però es veu que era molt eloqüent. Molt eloqüent. Follaven molt follaven. Bueno, jo vaig dirigir la ronda en la qual tots els actors follaven en escena. També? En l'any 2002 o 2003. Molt bé, la ronda. Perdona, de Schnitzler. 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 Te ho has inventat. No, tio, jo vaig fer la ronda, no, vaig dirigir la ronda i follaven tots en escena. Schnitzler. Això queda bé. Escolta. No, estic per els tres. Mira, austríac també. Dirigies només? Dirigia. Dia, a veure... No, però bueno. Eixa polla no va ahir. Ara... A mà dreta. No, ara posa-li la mà a la mamella. Furga. Vaig a pujar el nivell. Furga. Ara estaria condemnat. No, anem a pujar el nivell. Perquè això ja és un maniqueisme. Ara fora de... Bum, de cop i repent tornem a l'estatus de... No sé de qui. Deu ser difícil, això. Hòstia, follar... Per als actors... No, estàs a colla. No. A veure... Me consta que va haver algú... Si és actor porno, estàs més posat, però no, si no... No, perquè no era follar introduzcaven bé, vull dir, se fotien mà, feien com que follaven, perquè estaven nuets... No, la que el dic jo sí que follaven, tio. No, jo si follaven o no follaven, jo ho deixo ja a qui vulgui expressar. Jo no vaig a dir res. Jo no m'estic, no vaig a dir... Bé, això era una obra austríaca. I ara, perdona, Schnitzler era un autor austríac. Mira, Schnitzler. Sí, senyor. Schnitzler. Englissant. Bueno, estos tios han fet jo vaig fer una gira per tot l'estat espanyol que anava Sant Sebastià, Màlaga, Santiago de Compostela, Tarragona, Tarragona, Badajoz, València, Burgos. Quins trens n'hi havia? Pues el Talgo? No, eren uns trens que eren en vagons per a dormir. I per sopar i tot? Per a dormir, te pujaves la bosseta, home, no havíem arribat a nivell de l'Orient Express, no era. Però m'agradava la sensació del xac-xac del tren i arribar a una ciutat a les 7 o les 8 del matí, anar-te'n a l'hotel, fes la funció, estaves 2 dies, 3, una setmana... I ara podrem fer això altra volta, no? Bueno, i això ara ho hem fet, no? I vaig veure un reportatge, hòstia, els trens, tio, són molt bé. Però qui es fa? Els austríacs han començat a fer... Quins? Ara, quins austríacs de tots? Quins estan fent-lo? Els homes austríacs dels trens, no sé qui els fa. I les dones? Homes i dones, jo parlo en genèrica, i tio, va. No, bé, per fer-la mà un poc. Oh, home, i tant, perquè això és polèmic, A algun podcast li han tocat la careta de polèmica, també. També ja seria entrar massa filat, massa prim. No, el que t'anava a dir és que... Però ja s'han fet els trens, que van a portar-ne així o què? Sí, no, així no arriba, ten en compte que així la connexió és molt xunga. Les connexions en tren d'Europa acaben a Barcelona. Depèn, hi havia una en Madrid, però era de mentida. La feien ahir perquè, jo què sé, perquè tal. Bé, la qüestió, que aquest estiu també s'han posat de moda els trens així, perquè va haver un incendi. Ah, mira. I hi havia un tren. Estava en Londres. I se va sentir en la BBC, tren entra en fuego en Spain. No, y señora salva la vida. Vaig veure algun titular i... Policía cabrona abre puertas y quema pasajeros. Va ser un poc així, no? Sí, però va ser molt curiós també, que tots se van cagar en tot fins que se va saber que era policia i a partir d'ahir se van acabar les notícies.
Sí. Això és així, vivim en un estat de llibertat absolut, en el qual els periodistes estan a una alçada incommensurable, tenen la veritat absoluta, informen dels fets amb una imparcialitat que fa... No és precís? No, dic Que no està passant. D'acord, bé, volia parlar de trens i ja m'he Ja està. puc enviar a fer-la amb algú? Ja. No, encara no toca? Igual és pronte. Carlos, és hora? Pots posar-me música? Sí, que estic calent. Sí? I després ja seguim en el programa, però envia... Vale. I no, És que per favor. li havia fet buscar la música que t'agradaria, però igual. No, Vale, és que m'agarres ahir. Escolta, vaig enviar a fer la mà a la Policia Nacional. Molt Això és bé. delicte? Un moment. Això és començar en un delicte No, ja la no, temporada? no. Jo el diré per què. No. Hi ha llibertat? No ho fa Ximo Solano, sinó el personatge que aleshores, interpreta perquè Ximo això és Solano. teatre, això és ficció. Que no li posa nom. És Mr. Vull dir, perquè Poppins. la senyoreta eixa que es Mr. pensa... Poppins envia a fer la mà. Sabent que la Policia Nacional han tret de mitjana... Parla igual que Ximo, però no és Ximo, és Mr. Poppins. Han tret un 3,5 en lo del castellà. És a dir, Three and que a half. moltes llums no hi han. 3 and a half. Ella que va dir, yo como policía aquí abro la puerta y salimos todos. porque Castellà, yo soy que era la un examen defensora". o algo? Estic Tu saps que perdut jo. que els policies no han aprovat ningú, han baixat el nivell de castellà, no saben conjugar dos verbs Però per seguits. què vols que sapiguin parlar? És veritat, en tindre la porra grossa i aneu a fer la Mr. mà. Poppins. Això sí que és començar fort. És que l'any passat no vam tindre cap querella ni res. No, sí. No m'anaves a posar una altra música. Lleva-la, fem una calma de música. no vull enganxar-les, sinó fem ahir Digues. un Ostres, t'he fet una pregunta molt important. Però digues. No, doncs fes-la. No, que esta setmana que ve me'n vaig a una boda. Tu diràs, fins ahir està tot bé. Jo no sóc d'anar a bodes, de fet, els meus amics no me conviden a les bodes, normalment. És que havia dit a Carlos que la buscara. Com està? És esta? Clar. Però no ho sabia, tio. Això Mira, parlant de Londres, tu saps qui és l'introductor d'esta música en el món com a música de boda? Qui? És la reina Victòria, una vegada més. Eixa dona va fer un munt de coses, el vestit de blanc, de les bodes, esta música que és de Mendelssohn, que és del somni d'una nit d'estiu, no? Que també dius, un momentet, A Midnight Dream. És que com ha estat en Londres... A Ha Midnight- parlat molt poc en anglès avui, pel que hauria. Bé. Must. ok, però vas parlar en anglès? No, el que te dic és que ja has estat en Londres, això, el Sí. somni d'una nit d'estiu és de Shakespeare, que ara també vivia allà al costat, vull dir que així no ho lliguem tot, però el que te volia dir és Fes-me que memòria l'obra... que el digo jo per anar a menjar paella a Londres. Paella bomba? No? Sí. Val. No, el que t'anava a dir és que l'obra és una comèdia d'enredro absolut en el qual hi ha gent que s'enamora d'un ase, un Embolic. burret... enredrar no és valencià, tampoc. què sé. Embolicar. Però embolicar no t'agrada, o què? Sí, també. La qüestió és... Has de buscar-te, tu ves. La qüestió és que com s'ha adoptat aquesta música com per a una cosa seriosa. Quan Shakespeare primer se'n fotia de tots, dels matrimonis i dels ulls tancats que tenim tots, i l'amor és cego, i després... Però això és així, això és Ximo, a la així, vida. no? El que dèiem, passa el que de temps, fet, mira, si i els sempre deixes records... trompetes sembla l'himne d'Espanya, Ja no? ho tenim lligat No? Té una cosa ahí... del principi del programa. És de comèdia, és una música de comèdia, també. Passa el temps i els records es converteixen en altra cosa. Una família mafiosa es converteix en jo què sé, en els millors que puguen passar. Això no s'espai. No me descentres, perquè estic nerviós. La reina Victòria seria una gran influencer avui en dia, seria con la Kardashian. Home, és del segle XIX i encara influeix en tot. Els vestits, si no m'equivoco, els vestits de comunió. Que dius, També? D'on collons ve això de Del marineret? Corpus. No, ella, la reina Victòria, va fer també! Era una crac! Eixa dona, Aquesta dona volia molt a Albert. Albert, home, li va regalar el centenar de la ploma, tio, entre altres coses. I, A nosaltres el que ens quan va interessa. morir va fer el Royal Albert Museum, no? Tot és Albert Victorian Albert Museum, Victorian, el sí, Royal Albert Hall. Jo volia dir el Royal Albert Hall. Sí, t'he entès. Això és redó, que és preciós, ahí fan els proms. Això és redó, Escolta, sí. Mira les proms. Saps que estan en Londres? És que hem de tornar un moment. Em va escriure un és que xic. Joan ha estat en Londres. Em va escriure un xic. Ei, la teva dona ho sap. I em diu, És que en Londres... Joan, allí cap tot, en Londres cap tot. Londres cap tot. Diu, em va dir, Joan, bandoler. no, perquè resulta que és de Potries, saps? És de Potries. Vull dir, no Poetries. em va dir, John, Potries és poetries? hòstia, És poetes? sí, perquè ara en Assumpta Domínguez, mira, l'alcaldessa de Potries, no, ara, Carles no fa mai cas,
Carlos, apunta el segon, que si no pues ho he de buscar. Agarra un boli, no té boli, pren. Agarra un boli i apunta el que vaig a dir ara. Per a l'alcaldessa de Potries. Paper, No tenim apunta-ho a la paret. Apunta-ho en el mòbil, en un WhatsApp. Apunta-ho a la paret. Si perdem temps. Ja has posat el ventilador. Apunta-ho en el WhatsApp. És igual. Apunta-ho en el WhatsApp. A la mà, apunta-te-ho a la mà, com les xulles a escola. Assumpta Domínguez, disculpa, és que Assumpta. no estem organitzats. Alcaldessa de Potries. Alcaldessa de Potries. I Potries. Periodista. I Potries, que fora conyes, s'anix. Va fer l'any cultural. És veritat que no va ser capital? Capital. Té una activitat cultural brutal. Sí. Es mou moltíssim. Cada cosa com és. Jo crec que l'única cosa que li falta és que fem un directe allí. A Potries? Assumpta. Ahí t'ho deixem. Enguany comencem amb els directes. T'ho deixem ahí, on vulguis. En qualsevol lloc de Potries. No, en qualsevol, depèn del... Bueno, que no pegui el sol. De l'hora, exacte, o que si plou... Encara que estigui encara a l'hivern. Corralet per ell que tingues. Molt bé. Dit això... Per què si Potries? Ah, sí, perquè el músic que em va escriure és Ausiàs Garrigós, de Potries, que organitza també el Festival de Música, un crac. I l'home em va escriure i diu, Joan, he vist que estàs en Londres. I dic, sí. I jo també. I dic, faig alguna publicació. I dic, sí. I diu, actua en les proms. És un crac. Hòstia, en el Royal Albert Hall. I dic, sí. Dic, en qui? Dic, en l'Orquestra Simfònica de Londres. Que ell què fa? Què juga? Ell crec que tocava, no voldria enganyar-me ara, el trombó, crec que era, tio. Mira, un trombonista. Però ell té una plaça, no sé si era en Bournemouth o en Liverpool. Bournemouth és que em volia dir-ho. En Bournemouth... Vols que repassem la geografia britànica? Vale. No, un repte que tinc és ensenyar-me la valenciana. Vale, això parla molt mal de mi. No estem anant al tema pel qual... No vaig poder anar, estem en el xiquet, però volia anar, però no, actuava quan ja estàvem així. Joan, que m'han convidat a una boda, hòstia, però no és això, que jo no estic acostumat perquè la gent sap que no vaig. I què t'han demanat? Perquè convidar-te a una boda tampoc està mal. No està mal, però... Veure a on? Faig el discurs. Oh, amic. A Sorrento. Altra volta. Una altra vegada, jo me'n vaig a Sorrento sempre que puc. Però Sorrentino no va. Sorrentino no ve a Sorrento. No, això és a Roma. Sorrentino també estan a punt. També estan a punt, Sorrentino. Encara, i Sorrentino, pegant a mirar a veure si este programa, jo crec que enguany sí que cap. Sorrentino és que és de apunt. És de apunt. Però Paulo? No, Ernest. No sé si són família. Alguna cosa han de tindre. Sorrento. No, me'n vaig a Sorrento a fer una... Molt bonic. Està a la costa. És on quasi cremeu un arbre de Nadal, no? Tinc mala memòria. És veritat, tio. Hòstia, és veritat. L'última vegada, el novembre de l'any passat. I què necessites, Ximo? No, soc un expert. T'ho explique, he de fer el discurs. O sigui... Necessito informació, vaig apuntar. No, doncs te jure que estic molt nerviós. Qui es casa contra qui? Es casa la meva amiga Clara, la meva sòcia, amiga de l'ànima, teatrera... Quants anys té? És que és important. Ella té una edat. Vale? 51. No tants. 46. Menys edat. Bé, per ell. Vale. Contra qui? Vinot, i el cognom no te'l diré perquè és indi, i els cognoms indis no són la meva especialitat. I Vinot com va d'anys? No ho sabem perquè en Índia no tenen anys. Que és perillós, això és... Vale, bé. Ja està. És tamul. Tamul. De la zona de Chennai. Tamul no el domina. Que no domina l'indi, sinó domina el tamul. Jo tamul d'indi sí que vaig bé, però del tamul... I només el parlen 200 milions de persones. Jo vaig quedar en quart de l'escola oficial d'idiomes d'indi, però no del tamul, saps? Val, i aleshores què faig? El tamul no és un menjar, també. Bé, només amb això necessito alguna cosa més, jo què sé, alguna referència. Declara una idea. És Argentina. Vale. I ell és indi. Ja m'has donat prou informació, sí. I ell és indi, això ja ho sabia. Alguna cosa més. Alguna cosa. Ella és argentina i ell és indi. Molt bé. Ja està. Què necessites per escriure un discurs, tio? Això no tens prou? Sí. M'ajudes molt, Duració, no anem a fer-ho llarg. A 4:30 de l'esprà se casen. Hòstia puta. A suar. Ara? Encara és estiu. A suar. 4:30 de l'esprà? Què fas? Anem a berenar. No, és que se casen a 4:30 de l'esprà perquè l'Ajuntament mos donen hora, quan és que pel matí tenen faena. Per què feu berenar nocilla i galletes després? No, fotem un festa. Un sopar, no? Una festa. Sopar després, no? Anem allí. Vale. Fem una festa. El convit. No, perquè has de fer el discurs en el convit. També hi ha que dir una... Espera't, no, perquè crec que no vas bé. No és una boda a l'ús. Ni els vestits... Ja estem els modernets. Sí, no... Sí. Vull dir que estàs parlant de convit de tal i tal... No és convit. Tenim un fiestón després de
la boda en l'Ajuntament, hi ha una part índia que va vestida d'indis i hi ha una part de la nòvia que anien vestits d'europeus. El padrí és africà. Índia és un país així un poc gran, no? No, però vull dir, però en saris i coses així. Sí, però t'he imaginat, van vestits d'espanyols. El padrí, o sigui, el que entra a la nòvia al saló de l'Ajuntament de Sorrento és Habib. Hòstia, Habib. El nostre Habib, home, que ha sigut de tota la vida amic. Vale. Val? Que ja te dic una cosa, dels dos el que plorarà és Habib. Habib plora per totes les coses, un tio molt sensible. I jo crec que Clara li pegarà espentonet i colzar i li dirà, escolta, Habib, tio, que la que ha de plorar sóc jo també. Clar. Ell s'identifica absolutament amb això. Bé. I jo, com a testimoni principal de la núvia, he de dir unes paraules. Molt bé. Vale, deixa'm un segon que reflexione. Mentre reflexione... Què vols que diga? Acaba de veure un anunci de Madrid. En general? No, en Eurosport, en anglès, un anunci de Madrid. De Madrid ciutat, visita Madrid. Fet per una espanyola que parla anglès, molt bé, la veritat, però no entenc per què no fan algú que parla anglès. Anglès, perquè si és Madrid. Però bueno, dit això dona igual, molt bé. I ve per els vestits, perquè em fan l'anunci, i què voleu que vos diga, tio, no és per parlar sempre d'això, però trauen allí dos... Faralaes. El que ho veja pensarà que és flamenco. D'un moment, los típicos bailes, no sé què... Mira, pel món va bé, mengem paella, te ho dia per lo que típica dic jo. flamenco... Si el casar és ximo en Austràlia i uno estaguera parlant del mateix que diria, sí, van vestits d'espanyol. De Zara. No, jo encara estic ahí. Estic una miqueta primant una miqueta perquè m'entra un vestit de fa 3 anys. Però... Vas bé, però afanya't. La setmana que ve... Home, perdona, m'has posat a una sauna per alguna cosa avui, No t'encantes. Vull dir, jo crec que estic perdent. No t'encantes. Per cert, Què dic? Per cert que en anglès es diu incantation, i això no m'ho he inventat. El not incantation? Incantation, encantar-se. Quan estàs... Això deu vindre de Shakespeare, també, tot. Està tot lligat. Digues. Bé, primer que res... Anem al tema perquè me preocupa una mica. Has d'alçar la copa. Això després. Agarres una copa, ¿vale? Que porti beguda. He de parlar després? No, jo crec que parle allí. Estimats tots els que heu vingut... Perdona, he de fer-lo en 3 idiomes o 4. Hòstia, faltava això ara. Hi ha una part en italià, en espanyol, en francès i una part en anglès perquè el tamul no me dona. Això no ho parle. Bé, aleshores la cosa es complica prou. Vinot i la família índia els parlaré en anglès, a la família argentina els parlaré en espanyol, a tots els que estan allí també els parlaré en italià i ve molta gent de França. Fins ahir diré algunes paraules en valencià també. Vinga, va, visca la paella! Però això serà després, quan ja vaig a mamat. Pues que ho graven. Perquè jo he vist, vaig veure 4 bodes i un funeral, 4 bodes i un casament, d'altra volta. Ho agarraré fan els discursos. És que clar, els bons guions és el que tenen, sempre fan els discursos calcades. Vaig agarrar el mateix. Però agarra el Roín, que també n'hi ha uno que fa un discurs... Però mira, el que podries fer primer és, encara que dirigiste primer a l'indi, val? How? Bueno, no. Que cabró, Tu ho ha fet pel tema de pa que no mos diguen... L'indi és un actor molt conegut de Bollywood. Joder, pues ja m'has donat una altra... És que vaig donant idees. És que bueno, de Bollywood no. Bollywood és de Bombay. I això és Chonnywood, de Chennai. Bueno, de Madras. Bollywood del sud. Com se diu? Però té un nom també. També? Madras. Bé. Mira. Està ahí. Ell fa sempre de roïn, però és un tros de pa absolut. No sé com pot fer de roïn, perquè té la cara aixina, com de que te va a treure una navaja, però el tio hi fa sempre, li deixen un bigot i apareix pels cantons en les pel·lícules. Ho he de practicar en tu això, Ximo, a mi em costa molt fer de roïn. Perquè se te veu també que eres un tros de pa, Joan. Sí, però jo ho intento. Ell és un tros de pa, dolç, quan feia doblatge em diuen, enfada't més, no sé què. Joan, t'estic donant i jo dia, claus. estic enfadant més. Centra't. Bé, havia dit, torna darrere, no mos dirigim a Vinot primer. No sé, primera Clara, perquè és amiga teua. És l'amiga per la qual jo estic allà. Conte la nostra història o no fa falta? Home, però resumida. Sí, home, evident. Bueno, jo sóc d'estendre'm però sí, resumida, no? Si follàveu, no. No, home, no, que som amics de... Som amics. Home, per favor. Bé, si follàveu en el passat, no hi ha hagut mai sexe. Sempre hem sigut molt amics. Bé, no sé això el que és, però bé. Bé. Ostres, no, tio. Bé, és igual. Si no follàveu, doncs no n'hi ha tema.
O si vols fer la gràcia... Mira, ja està, ja tinc el començament. Clara, Te recordes quan... quants anys han passat? I com ho dius això ho dius en castellà, els indis no tenen ni puta idea, saps? I entonces ella fa... ja ho tinc la narrativa ahí. Tu fas, Clara, tens que fer accent argentino. Dios meu, tú eres el director d'això. Clara. Tantos años que nos conocemos. Boluda. No, boluda no, home, boluda no, tío. En amor. Boluda es eixe dels barcos. En amor. Recordás la primera vez. ¿Recordás, Clara, la primera vez que nos vimos? La primera vez. ¿La recordás? Aquel verano fantástico. Sí, fue en verano. Qué verano. El verano Fue un mes de austral. julio. Pero- No, fue normal. No, el austral. Que íbamos con gabardina, perquè si no traem peix fort de l'aigua. No sé si este discurs. Sí, verano austral, Ximo. El verano de sí no, que fa calor. Verano austral i li dius... bueno, Què li dic? Exactament és el que t'he preguntat. que sempre Què que li dic? en el teu record aquella primera nit. Una vegada que és un clímax ja inicial. Te dic la primera nit? Olvidemos Vols que de te la la conte? estructura narrativa. Jo crec que te l'he contat ja. La Sí? primera nit és... I va ser en València. T'aprofita o no? L'anècdota de Michel Picolí, quan mos demanaven anar a la Pilarica a menjar gambes. I pues tallem. Portem una hora de programa? Sí, però Però jo tinc coses de tot l'estiu No, però, que tinc que espera, preguntar-te. però anem Per favor, acaba amb això. No, però... És a dir, anem a fer el que no hem fet mai, crec. Què és? És a dir, Carlos, talles així